Revolución, la cançó que ha obert el concert d'Antonio Orozco, ja era tot una declaració d'intencions. L'artista d'Hospitalet de Llobregat ha vingut a Roses amb ganes de revolucionar la ciutadella. Resta eternos, sobre intentos, y abre el corazón. Amb la vintena de cançons que ha interpretat, ha aconseguit una total comunicació amb un públic entregadíssim que es coneixia tots els èxits que ha anat publicant des de l'any 2000, quan va estrenar el seu primer àlbum. Un alumne, entre cometes, d'Antonio Orozco, al Rosinc del Puerto, havia tingut l'oportunitat de compartir el seu repertori en part d'aquest públic. Una aposta més pel talent local al Village de Sons del Món. Bona nit, gràcies!